El GPS o l'Strava no us parlen mai de la bellesa d'aquesta fondalada de la riera de Dosrius a Canyamàs. Ni tampoc no us parlen mai de per què és millor pujar per la Creu de Rupit fins al corredor i baixar després per l'altra banda. O d'aquest preciós pou de glaç de Canyamàs. D'això no us en parlen, tampoc les xarxes socials. De tot això, i d'on hi ha una ermita romànica, on trobareu una font, si el camí està en bon estat o en mal estat, si hi ha molt de trànsit, i moltes altres coses, en parlen els llibres, perquè és on hi ha el coneixement. Per exemple, En bicicleta elèctrica per Catalunya, una col·lecció de 21 itineraris per tot el país, per descobrir-lo amb suau cop de pedal, amb motor elèctric o pedalant, com sempre, perquè el cicloturisme és per tothom. Salut i pedal!